Es recorda als veïns del carrer del Pont que estem a 4 de gener i toca canvi de vorera per aparcar. Es fa saber que demà a les 4 de la vesprada es farà el sorteig dels 4 vals de 150 i 2 de 25 euros que organitza l'Ajuntament d'Estivella per promocionar el comerç local.